L'economista Arcadi Oliveres creu que algunes empreses utilitzen el Nadal per incitar el consum d'una manera irresponsable. Ho ha explicat en una entrevista a aquesta televisió. El professor d'Economia, conegut pel seu esperit crític amb l'actual sistema econòmic, creu que incitar tant al consum vol dir incitar també a destruir el planeta. Les grans companyies el que tendeixen és a que comprem al màxim. El màxim que vol dir destruir el planeta? Vol dir crear situacions d'irresponsabilitat, perquè hi ha molta gent que en situacions d'atur no podrà de cap manera fer front a això i li crearà una frustració. És un desastre que pel benefici d'uns pocs, que seran els directius, els accionistes d'aquelles companyies, sotmetin a la societat al malbaratament i a la frustració. Jo penso que s'hauria de revisar molt en profunditat què fan aquestes grans companyies que venen, els grans magatzems, què fan els grans sistemes publicitaris davant d'aquesta situació. Arcadi Oliveres també considera que a la Terra ja hi ha tots els mitjans necessaris perquè tothom pugui viure amb dignitat i creu que per això no cal seguir creixent materialment, sinó que el problema rau en la distribució. L'economista s'empara en les paraules de l'ONU que adverteixen que si tots els habitants de la Terra visquessin i consumissin com ho fem al primer món, serien necessaris 3 planetes.